Bé, bon vespre a totes i tots. Som aquí per, degut a la llei de turística, a la llei de lloguer turístic i a la zonificació. Som conscients que és una llei que no va bé tothom, té el seu crac, el seu cantres, però per això no defugim de donar explicacions i una vegada més, ja parlem que una de reunió fa el mig any, de ballers del teatre, el Mercat Cobert, vull dir, i avui som aquí per aclarir dubtes que tingueu en tema de quant a la zonificació. I per això hem dut diferents vols que donaran la seva visió. Llavors direm a Miquel Àngel ara que sigui el moderador d'aquesta taula. Moltes gràcies. Bon vespre. Bé, ho ha dit en Jaume, venim a parlar i debatre. És a dir, serà una reunió a la taula rodona que tindrà dos vessants. Un vessant que serà informatiu i l'altre també de debat i reflexió. Han convidat les diferents agents implicats, que tenen una pou i una certa representativitat dins el sector, que serien en Pere Fuster, conseller electe del Consell de Mallorca, que ens podrà explicar un poc com consisteix la zonificació i el PIAT i els aspectes urbanístics que afecten el Consell. Ja se vol, i demà sortirà en premsa segurament, que Muro s'està situant com un dels pobles més restrictius per al·legacions que fa l'equip de Babany amb exclusiva a Junta de Babany, perquè la resta de l'oposició no estan informats de les seves deliberacions. A la meva esquerra hi ha Antoni Sansó, director general de Turisme, el coneixeu que va venir fa un parell de mesos i és un dels grans experts en aquesta qüestió. Se coneix la llei pescat dels dits, però aprofitar després es fan de prets i preguntes per demanar-li dubtes, i nosaltres també. La dreta tenc en Joan Miralles, president d'Actur, en Can Cabreski, que fa l'apartament turístic, és patronal del lloguer turístic, que és representativa d'aquest sector i també supos que haureu vist a la soca en passa premsa. I a la dreta de tot hi ha en Ximbal de Bielsa, representant de Terra Ferida, que és un col·lectiu que, com també sabeu, té una veu molt crítica en son nivells de saturació i de pressió demogràfica i humana que afecta l'entorn. Per tant, nosaltres pensem que un debat en què hi hagi les diferents parts i les diferents reflexions també és necessari, a part d'informar. I ja no m'ho vull embolicar més i voldria començar un cop presentats els participants de la mesa. També les voldria, ja us ho he dit i ho dic aquí en públic perquè ho sabíem tots, que s'ha brevetat a la part dels torns i que intentem, que això són les 8 i 11 i a veure més si les 9 i mitja tal vegada poden partir, si hem d'estar més temps tampoc no tenim cap problema, és una qüestió d'equilibris entre tot l'àmbit. A un primer bloc ja hem proposat parlar de quin punt està de desplegament i turística, quin nivell de desenvolupament i implicació té. També volen saber en quin punt està la zonificació i què se preveu en el PIAT, com ens afecta el nord de Mallorca, les al·legacions que hi pugui haver hagut, i també m'agradaria saber un poc quines són les crítiques o les mancances en aquesta llei turística i a la zonificació, quins són els perills i quines són les oportunitats. I ja dono la paraula primer a en Toni Sansó, després en Fuster i després en Joan i en Xim. Hi haurà un període de voltes de debat sobre aquesta qüestió. Molt bé, bon vespre a tothom. Permeteu-me fer una mica d'introducció, més que res perquè possiblement coneixeu la llei, però ja que el debat anirà damunt la llei, convé donar unes pinzellades abans de res, no? Sí que volia dir que la llei està en vigor. O sigui, la llei va entrar en vigor dia 1 d'agost del 2017, per tant, està completament en vigor. Agradi o no, és una llei i una llei obliga a complir-se. Cal recordar, però, i això es vol introduir-lo, de bon venim un poquet.
perquè pareix que ara hem fet una llei, però no podem oblidar de bon venir. La primera normativa que estableix lloguer turístic a Mallorca i a les Illes és una llei del 84 on estableix que se poden lloguer habitatges fora dels hotels, que era el que fins a llavors estava clar, se podien lloguer també a habitatges. I això, i això és una novetat, que partien que eren establiments turístics. Per tant, quan la conselleria donava una vivenda o un habitatge per ser vivenda turística de vacances, establia que era un establiment, volia dir que tenia els mateixos drets que un agroturisme, que un hotel de ciutat o un hotel de costa. Era un establiment turístic. Llavors tenim que la llei del 99, per primera vegada, diu que haurien de ser aquests habitatges, segueixen sent establiments turístics, però que només poden ser habitatges unifamiliars aïllats. Això és important perquè partim de que durant tots aquests anys se donaven permisos de turisme per habitatges turístics de vacances, i més el dir clarament, fora UBTB, que eren vivendes turístiques de vacances. La novetat és que en el 2005 se fa una llei nova, però no deroga la del 99, sinó que simplement diu que ja no són establiments turístics, sinó que a dins d'un habitatge d'ús residencial se permet fer una comercialització turística, que ho deien estades turístiques, que són aquestes ETs que veus normalment tenen la placa d'ETs. I bé, la llei de 2012, que la llei diguent un poc, el que deia, però deroga la llei, això és la gran novetat, deroga la de 2005 i la de 99, i només permet que existeixi durant tots aquests anys que han passat la llei del 2012. I la llei del 2012, la novetat és que posa damunt la llei que els plurifamiliars estaran prohibits, només estaran autoritzats els habitatges unifamiliars. En principi, diu unifamiliars aïllats, però amb un reglament també se dona a entendre que hi poden lletjar entre mitgeres, dins el poble, o també es, no els adossats, sinó els aparellats, els que dins un sol bar n'hi ha dos. Fa tota aquesta introducció perquè és a partir d'aquí que la legislatura aquesta que s'entra se planteja fer una normativa on se reguli tot tipus d'habitatge. Aleshores, teníem molt de problemes perquè tu pots prohibir coses com prohibia la llei del 2012, però llavors teníem falta de mitjans per dur a terme o per atacar aquestes prohibicions. Aleshores, aquesta legislatura comença tot un procés per aprovar una llei nova, que sé que avui està en vigor, com he dit, el mes d'agost, i simplement aquesta llei parteix de la base de que volia regular tot tipus d'habitatge. I no només això, també entra en altres qüestions, una d'elles és el sostre de places, una d'elles és que elimina també coses que hi havia de la llei, inclús en els hotels, en els afectats, això. Però si queixen això, en el debat i en les qüestions de preguntes, mos podríem ampliar. Simplement, la llei, ja ho dic, està en vigor, és una llei que ha anat un poquet a la realitat que tenim. La realitat és que el lloguer turístic és una vessant més de l'economia. O sigui, no podem donar l'esquena a una vessant de l'economia actual. On les noves tecnologies juguen un paper fonamental, on aquella tradició nau oferta que venia a través dels tours operadors, avui internet ho ha romput pràcticament tot, i ho veiem que el problema de fons és que internet ha ampliat el negoci turístic fins a on no ens havíem imaginat fa bastants anys. No? Aleshores, aquí tenim unes dificultats afegides que no és una qüestió de Balears, no és una qüestió de Mallorca, perquè això ha provocat que les principals destinacions i destinacions i ciutats del món també s'estiguin plantejant modificar les seves normatives. Perquè, com dic, aquest fet d'internet va revolucionar tot.
I des del govern ho que hem volgut és plantejar una llei on la normativa ja fas la realitat existent, però també anàs a una seguretat jurídica possible. No? Tenim altres experiències d'altres comunitats que varen voler arribar molt més enfora i hem vist com les seves normatives eren aturades tant per la justícia com inclús per la qüestió de la Comissió Nacional de la Competència. Aleshores, nosaltres no volíem això, creiem que hem fet una llei bastant segura en aquest aspecte, la prova és que l'Estat no ho ha recorrida, que de moment, com dic, està en vigor, a pesar de que se'n van ser advertits moltes vegades, inclús per diferents associacions, de que estaven fent il·legalitats. Això s'ha comprovat que no és així, per tant, la llei, com dic, està en vigor i s'ha de complir. Una vegada dic això de la llei, sí que, només dues pinzellades, per situar-nos, el principal de la llei que estableix és que els consells insulars, en aquest cas el Consell Insular de Mallorca, llevat de la ciutat de Palma, que ho diu el propi plenari de l'Ajuntament de Palma, hauran de zonificar. Zonificar vol dir que ens hauran de dir a on és possible i en quina modalitat és possible fer el lloguer turístic. La llei ha establit tres modalitats, ha establit el lloguer de l'habitatge unifamiliar, el lloguer de l'habitatge plurifamiliar i el lloguer que li deien de 60 dies. Per tant, en aquestes modalitats, quan facin la zonificació, haurà de dir cada municipi, haurà de dir cada zona de Mallorca, quina modalitat està permesa o no. Això és, crec que és una gran novetat, perquè el que hem d'intentar és que qui digui a on se pot fer lloguer turístic no sigui la llei. La llei ha de dir quines condicions ha de tenir aquell habitatge per tenir lloguer turístic, però no on se pot fer. Igualment, la llei no planteja on se pot fer un hotel, perquè això ho diu l'urbanisme a través de les seves normes d'ajuntaments i a través de l'ordenació dels consells. Per tant, el que hem anat a dir és qui ens ha de dir a la zona permesa és l'urbanisme. I tant que l'urbanisme és el que està fora de les directives europees, estem segurs que si ho diu a través de l'urbanisme no s'irà impugnat inclús per normatives que ens puguin venir d'Europa o de l'estat espanyol. Per tant, això és una novetat important. Només pot, per exemple, que anàlisi el va voler fer el propi govern i la justícia li va tomar. Li va tomar en el sentit de que no s'havia argumentat suficientment el tema de que anàlisi va dir la zonificació, a la costa no i a l'interior sí. No tenien arguments urbanístics per defensar això i la justícia ens ho ha tomat. Per tant, nosaltres partíem de la base que havíem de fer una cosa que el que havia de dir era qui tenia la potestat urbanística per dir-ho. I simplement, ja m'ho podria llegir molt més, però jo crec que ho seu és que entrem en debat i ens podem fer preguntes, com dic, primer la zonificació i després el compliment de la llei. La llei, i llavors la llegireu el que vulgueu, però la llei estableix. En primer lloc, la zonificació, i llavors hi ha un tema que també és una novetat, que ha dit que si els estatuts de la comunitat, si seran de polifamiliars, seran de pisos, si és en pisos, a part de la zonificació que ha de permetre, el que ens diu és que també la comunitat de propietaris ho ha de permetre. I aquí sortim, si no ho diuen els estatuts, perquè no ens fiquem en els estatuts d'aquella comunitat. Els estatuts poden prohibir autoritzar això. Per tant, els estatuts serien els primers que manden a dins d'aquella comunitat. Però si els estatuts no diuen res, sí que hi ha la possibilitat de que una majoria dels propietaris autoritzin aquesta lloguer turístic, a dins plurifamiliars. Per tant, crec que amb aquestes dues coses, i llavors podríem allargar-nos amb tot el que demana la llei, però crec que aquestes dues coses són fonamentals. A part, també, hi ha la gran novetat que he dit en el principi, tant que hem establit un sostre de places i un límit de places a les Illes Balears, avui no es pot donar una plaça nova sense donar-ne una de baixa. Aleshores, en aquest moment, l'únic que té places de baixa és la conselleria que ha anat recollint les places que s'han anat donant de baixa des de l'any 99, de la primera llei. Per tant, la novetat també és que un, quan hi hagi zonificació,
quan hi hagi permís de la comunitat i en curs d'adjunt i familiars, hauran de venir a la conselleria amb l'autorització per obrir, però també hauran d'adquirir les places. Això és una novetat important que crec que la gent també haurà de tenir en compte. Però com dic, llavors ja anirem ampliant i jo ara més que res d'aquests 5 centres per obrir un paquet de treball. Sí, bon vespre a tots. Bueno, el primer de tot vull advertir que jo no, en el Consell diguem, no som el titular de la cartera diguem, executiu en temes de territori, això correspon, diguem, suposo que la coneixeu, la consellera Mercedes Garrido, del PSOE. Jo som conseller electe i sé quan aquest tema perquè l'hem tractat, l'hem tractat molt durant aquest mes o dins el Consell, el conec i vos puc donar diguem, unes pinzellades. Per tant, recull la paraula d'Antoni, la llei turística, diguem, delega en els consells insulars fer la zonificació, que és important distingir el que és la zonificació de el que és el PIA, que ara vos explicaré, no? Perquè, evidentment, per mitjà de comunicació se xerra molt de la zonificació com l'instrument que us solventarà donar resposta a tot i no és així, no? El primer de tot, la zonificació és un instrument que bàsicament el Consell ha de dir a quines zones de Mallorca, que ara us explicaré quines són, i per tipologies de lloguer vacacional se pot fer a cada zona quin tipus de lloguer se pot fer. I punt, no, la zonificació no farà res més, la zonificació no pot variar el sostre de places o la borsa, el número de places que hi ha a la borsa, que ja hem de marcat actualment, això ho ha de fer el PIA. No pot variar el tema de la prohibició que la mateixa llei turística ja imposa per llogar en rústic protegit. Això la zonificació tampoc ho pot tocar, això ho ha de fer el PIA, o no, segurament no ho farà. No toques l'home, refereix. Tampoc pot parar, que és una de les preguntes habituals, el preu de les places que sortiran, diguem, que hi ha a la borsa, per especialment que vulgui llogar en plurifamiliar i que compleix aquells requisits que marca la llei turística, això ho marcarà la Conselleria de Turisme, i no afecta a les llicències donades amb anterioritat. És a dir, si qualcú té una llicència que ja otorgada o que ha estat demanada de Sant Andrià, que és la declaració responsable, això no l'afecta, excepte que hi vagi a inspectar un dia de la Conselleria de Turisme i vagi que no compleixes els requisits o les condicions que marca la llei, no? Però si compleixes els requisits que marca la llei, la llei anterior, vull dir, és que tenen una llicència demanada, bàsicament que són en rústic i en trimitjaneres, diguem, això no els afecta, no? Afecta de cara en el futur. Per tant, el Consell, per donar, diguem, per establir a on se pot llogar i a on no, ha seguit una sèrie de criteris, no? Bàsicament, se varen agafar segons les zones, no? Ara, per exemple, les zones costaneres, bàsicament turístiques, ja hi havia de la legislatura passada una declaració feta per govern anterior que declarava una sèrie de zones aturades, per exemple, ara així que me venguin en escap era Santa Ponça, no sé si també Palma Nova, Serenal de la part de Llucmajor, per tant, totes aquestes zones ja se les declara, per tant, com a saturades, diguem, perquè tenim un instrument anterior a la legislatura passada, allà on marcava ja aquests criteris, i en quant als nuclis d'interior, per exemple, Muro Poble, diguem, marca una sèrie d'indicadors, una sèrie de puntuacions, una sèrie de criteris, per saber si aquest nucli d'interior se pot entendre saturat, o no saturat, no? Els quatre criteris que bàsicament marca el Consell per determinar si un nucli d'interior és saturat o no és saturat és un indicador 1 que és, diguem, que té en compte la proporció entre el número total de places, tant hoteleres com en lloguer vacacional, en relació
a la superfície del municipi, d'hectàrees. Un segon indicador que marca la proporció entre el número total de places, hoteleres, de lloguer vacacional, ETH, que se coneixen, en relació a la població resident total del nucli. Un tercer indicador que estableix una proporció entre el número d'habitatges, habitatges buits, vivendes buides en aquell nucli, en relació amb el total de vivendes d'aquell nucli. I un quart indicador que és el número total d'habitatges de lloguer vacacional sobre el total, diguem, de vivendes, no? És a dir, que ja, tot això estableix uns indicadors, unes puntuacions, i en el cas de Muro, nucli d'interior, diguem, i tot això, és a dir, la màxima puntuació que se podria aconseguir en l'aplicació d'aquests indicadors eren 45 punts, per tant, si en tenia més de 22,5, se'n tenia aquests un nucli saturat, no? En el cas de Muro, diguem, la puntuació total, segons entenc aquí, era de 22, per tant, va quedar mig punt per davall del límit, i per tant, s'entén en aquests indicadors que és un nucli no saturat. Què passa? Que, evidentment, aquesta zonificació se l'ha d'anar treballant en els ajuntaments perquè fessin al·legacions en el parc de 30 dies. Aquestes al·legacions podrien ser, diguem, bàsicament, s'entén que si demanaven una major restricció s'entenen com a vinculants, i per el que tinc entès, ho sé perquè no he tingut accés en aquestes al·legacions, però me consta que l'Ajuntament de Muro ha fet unes al·legacions en el sentit de reclamar una major restricció a Muro, que ara vos diré això com se tradueix, no? Val. Per tant, a partir d'aquests indicadors, diguem, això s'aplica a les distintes zones, diguem, del sòl, o de nuclis urbans de Mallorca. Per exemple, el sòl no estic protegit. El sòl no estic protegit, la guia turística ho prohibeix. En sòl no estic protegit, pot ser, el sòl no estic protegit, a dia d'avui són anells d'altre nivell de protecció, anells, zones d'interès paisatgístic, àrees de protecció de riscs, llavissada, inundacions, incendis, i àrees de protecció territorial, bàsicament a la zona de demarcació de costes, a la zona litoral, i una zona d'afecció que hi ha al costat de les carreteres. Per tant, a dia d'avui, en la llei, en la mà, i la zonificació, això no pot variar, es queda prohibit les llicències que s'adonin en el futur, el lloguer en totes aquestes zones, diguem, des de sòl rústic protegit. El sòl rústic comú se permet a totes les zones, és a dir, en principi a tot Mallorca, a unifamiliars, no a plurifamiliars, evidentment, lògic, en teoria no hi toca a plurifamiliars el sòl rústic comú. En les zones costaneres madures, que són aquelles que vore dit que la legislatura passada se van considerar com a madures. Només se permet el lloguer de 60 dies per any de la vivenda habitual. Això que vol dir? Tu no pots llogar un apartament que tens buit, o una casa, o un unifamiliar dins urbà, o un entremitgenera dins urbà, que tinguis buida. No et pots llogar la que és la teva vivenda habitual, és a dir, on estàs tu empadronat. Després, concretarem, perquè suposo que sortiran preguntes sobre 60 dies, que és el que, segons la informació que tenim, seria d'aplicació en el nucli interior de Muro. Val? Després, els costaners no madurs, per exemple, platja de Muro, en principi, se'n permeten totes les tipologies, és a dir, plurifamiliars, vull dir, tot l'any plurifamiliars, unifamiliars, etc. Interiors saturats també només 60 dies en vivenda habitual a l'any. Interiors no saturats,
que eren principi muro, que se permetien totes les tipologies. En les al·legacions de l'Ajuntament, que possiblement, molt possiblement s'hauran de tenir en compte perquè en principi eren vinculants, passaria a ser només a 60 dies a l'any en la vivenda habitual. Vull dir que aquests 60 dies, i això l'Antoni que m'ho concretarà, és possible fer-ho malgrat no s'entengui com un nucli saturat, és a dir, un nucli que no ha estat, diguem, determinat com a saturat, inclús que algú pot optar per aquesta opció de 60 dies. Val, per tant, això no pot ser la verificació que s'ha fet, ara evidentment s'hauran de contestar les al·legacions, jo no som partidari, perquè ho dic per diaris, de, que els criteris que s'han aplicat no són correctes o diguem, són poc fiables, etc. Jo no som partidari de canviar les regles i els criteris a meitat de la partida, el que passa és que sí que hi pot haver que aquestes dades que s'han tingut en compte, per exemple, el número d'habitatges buits, número total d'habitatges, etc., estiguin equivocats a qualque lloc. I que, per tant, si l'Ajuntament hagi fet una al·legació, s'ha sentit, escolta, aquí tu me dius que hi ha 100 habitatges buits i n'hi ha 120. El número total d'habitatges me dius que són 4.300 i són 5.000. No? És a dir, les dades sí, però no, no els criteris en si, jo som poc partidari de canviar-los a mi de la partida perquè significaria fer una mica de trampa. Va, això el que pot fer és la zonificació, dir aquí sí, aquí no i quina tipologia a cada lloc. Val? Després, el PIAT, que s'haurà de fer una aprovació inicial, espero que molt en paral·lel a la zonificació, ja s'hi pot entrar a com es va ser de pla director. No? Ja es té caràcter de norma, un pla director d'ordenació de les infraestructures turístiques. I aquí ja sí que el PIAT ha d'entrar a determinar ja el número total de la borsa de places, que la zonificació no pot canviar, haurà d'acabar de xerrar del tema del sol rústic protegit, que la zonificació tampoc pot tocar, pot fer subborses, és a dir, dins d'aquesta famosa borsa de 43.000 places que la zonificació no pot variar, una borsa única per tot tipus, on hi ha hotels, places hoteleres i places de lloguer vacacional, tant en rústic com en urbà, pot fer subborses, determinar si n'hi ha d'haver més per aquest tipus o més per aquest altre tipus, i també mandarà als ajuntaments fer una anàlisi més acurat de la seva realitat de, turística, en el sentit de que pues podrà marcar criteris per mirar de, que determinades zones saturades, rebaixar la densitat de número de places per metre quadrat de superfície, temes d'edificabilitat de parcel·les, de tota una sèrie d'accions que puguin ajudar a, diguem, desaturar, com ja estàvem dit, determinades zones hoteleres, bàsicament, i diguem, aconseguir unes zones, diguem, menys carregades en quant a número de turistes. Pot fer moltes coses. En quant a l'edició presentada, jo no sé si tothom aquí és de Muro, per les notícies que tenim a dia d'avui, bàsicament són relativament properes. Sabem que Ariany, bueno, no li metro, però Ariany sí que ha al·legat, per exemple, perquè Ariany sí que s'ha de com un nucli interior saturat, ha al·legat perquè no ho sigui. Pollença i Alcúdia, els nuclis interiors de diguem que pobles d'Alcúdia i Pollença, també han estat declarats saturats i aquests dos ajuntaments han al·legat que se les tingui com a no saturats. Campanet, per exemple, ha al·legat que la zona d'Ulleró, que és un petit nucli, que sí que també està com a saturat, és la zonificació inicial, que deixi d'estar saturat. Però bueno, jo vull dir, perquè això suposo que sortirà ja per acabar, ja cap, possiblement en el debat, és a dir, la zonificació en el final no determinarà el número de places que s'atreguin a la banda, al pluri familiar. Dirà aquí sí, aquí no, però en el final serà el PIAT que determinarà, bueno, això és el límit en quant a número de places, que suposo que després vendran més preguntes i dubtes. Joan, ja hi és, a tu. Moltes gràcies. Se sent?
moltes gràcies per haver-nos convidat avui aquí en aquesta taula redona. Jo crec que més és interessant hi ha gent de diferents àmbits per discutir sobre tot el que fa un vellor turístic. Poques vegades passa. Generalment jo crec que la xerrada dels fem sempre molt a nivell intern. Una cosa que ha faltat, crec jo, ha estat aquests anys, ha estat el debat entre diferents agents, associacions, entitats afectades, i per tant, valoro positivament aquesta reunió, aquesta xerrada tal i com s'ha plantejat. Per si no conegueu què és Artur, com bé ha dit en Miquel Àngel Tortell, no és la patronal dels apartaments, perquè gairebé sempre, com que APAT sona apartament, sempre ens confonem amb la patronal dels apartaments turístics. No és així, nosaltres som la patronal del lloguer turístic. I aquí ja entra una part que està regulada, que és que ja tenim llicències, tenim familiars, i després tota la resta del sector, sobretot compost per plurifamiliars, perquè és ben cert que fins al passat mes de juliol els que tenien unifamiliars els podien donar d'alta sense gaires problemes, però sí que tenim una part per regular important que és les plurifamiliars. D'aquí, bé, nosaltres vivim com a tots, les nostres feines, la nostra tasca és defensar els interessos del sector davant l'administració. Per si atengueu que t'hagin vacacionals, dir que una de les coses que també feim és crear una borsa de serveis. Penseu que la vostra activitat turística vacacional requereix un segur de responsabilitat civil, requereix d'extintors, requereix de plaques de matèria d'ILAPE, tot un seguit de coses que, si les comprem i si les gestionem de manera individualitzada, els costos sempre són més elevats que si ho feim conjuntament com a associació. I sobretot, assessorament legal i fiscal. Nosaltres aquest dissabte farem una xerrada, farem un espai de formació, per exemple, en farem molt, però el proper es va adreçat a explicar a la gent que té plurifamiliars o té habitatge sense llicència sobre quins seran els requisits quins són els requisits per demanar d'alta un habitatge vacacional, la nova llei turística, com ho han de gestionar i com han de complementar tota la informació perquè sigui correcta a nivell legal. Dit això, i entrant ja en el punt de la llei turística, bé, dic que, com deia en Toni, és cert que aquesta llei, a diferència de les anteriors, obre la porta a la revolució dels plurifamiliars, o millor dit, en comparació a la llei 2012, la famosa llei Delgado, no? que havia fet una mica el sector dins un límit legal, que feia que la major part de les persones que tenien plurifamiliars llogaven els seus habitatges a través de la LAU, la llei d'arrendaments urbans, que permetia la comercialització per dies o per setmanes, però no posar anuncis dins canal de comercialització turística. Què passava amb això i què passa amb totes les lleis que se fan? Que quan no se fan ben fetes, quan no se tanquen, donen peu sempre que hi hagi situacions de clarobscurs legals, no? de zones grises on la gent no sap què pot i què no pot fer. I això és negatiu per tots. És negatiu per els que porten la activitat, és negatiu per el govern i és negatiu per el sector perquè crees també greuges a nivell intern. No? Com veurem després, uns tenen uns requisits i en tenen uns altres. Què és el que demanava Artur? I era una promesa electoral de tots els partits que integren avui en dia el Pacte de Progrés. El que demanàvem era que s'obrís la porta a la regulació d'aquesta part, d'aquest sector que havia quedat dins aquest límit legal i, sobretot, que se fes de manera ràpida. I dit de manera ràpida, perquè jo crec que un dels problemes que hi ha hagut i que ha generat tant de debat, tant de controvèrsia i tant de malestar ha estat que hem estat extremadament lents en la resolució de la llei. I a més, quan ho hem fet, que va ser el passat mes de juliol, no hem anat un període d'adaptació, de manera que s'ha obligat, en els que ja tenien reserves fetes,
a Dallas d'anul·lar en mig de la temporada. Amb això, a banda de continuar, m'agradaria fer un petit incís, crec que en m'arrenyarà, però ho he de fer, que és explicar una mica també què és el lloguer turístic, perquè amb això hi ha molt de dubtes. Si qualsevol de vosaltres té un apartament, campi que fort, que és herència dels predits, i durant 20 anys l'ha llogat amics, coneguts o familiars de Pedra, Ariany o de Muro, en la nova llei, en la Sabra, que si no teniu llicència, estareu imprimits a llei. I això és important dir-ho perquè, tal i com s'ha dit el debat damunt la taula, sembla que el lloguer turístic només vagi adreçat a turistes estrangers, que evidentment també hi són els grups dels turistes. Però quan xerram el lloguer turístic hem de tenir en compte de que si bé és cert que en el lloguer turístic hi ha zones com Ciutat de Palma o Eivissa que tradicionalment tenien uns habitatges que se destinaven a residents i ara poden ser objecte de comercialització a turistes, també és cert que gran part del litoral de les Illes Balears se va construir per ser una zona turística o vacacional. I en la nova llei, com veurem, ens trobarem en que tota aquesta oferta que ja existeix, això vol deixar molt clar, una oferta que ja existeix, no és que l'haguem inventat ara. Si aneu a Son Serra de Marina, on jo estiuetjava, veureu desenes, centenars d'habitatges que sempre havien estat ocupats tradicionalment dos mesos o tres durant l'estiu i la resta de l'any estava buit. Doncs bé, tots aquests habitatges han de passar per aquest procés de regulació. Per tant, estem parlant d'una oferta ja existent. Doncs bé, aquesta oferta ja existent, independentment dels requisits de la llei, que en alguns casos són complicats de complir, o la zonificació, que en alguns casos pot tenir la mala sort que l'hagin d'una saturada, o perquè, mira, perquè tinguis la mala sort que potser la comunitat no t'autoritza, doncs no podràs fer lloguer turístic. Però si encara que passi tota aquesta sèrie d'obstacles, et trobaràs amb un altre que és molt major i que aquest té difícil solució si no l'hi trobarà. Segons, i s'ha debatut molt sobre el número de places turístico-vacacionals reals sense llicència. I a vegades se m'ha acusat a nosaltres de voler ocultar informació o de no voler aclarir o que no treguin dades. No és que no em vulguin treure, és que té un estudi seriós en dades reals de quin és el total d'oferta per regular, és una cosa molt complexa que hem de posar recursos. I nosaltres, des d'Actur, els nostres recursos són molt limitats, els nostres recursos econòmics, el que sí que hem fet és demanar constantment, és que l'Antoni, no diràs que l'Antoni, o sigui, ho hem demanat moltes vegades, que per favor se fes, a part, a l'hora de fer la zonificació i de començar a fer feina en la llei turística, que se partís d'unes mètriques reals, de saber a dins Mallorca quines places turístico-vacacionals hi havia. Per què dic això? Perquè, i aquí agafes les dades del Consell de Mallorca, les dades d'Espiat. Si Espiat calcula que hi ha 65.000 places per regular i resulta que a la borsa n'hi ha 43.000 i genera 13.000, que la idea és destinar-les als hotelers, m'ho queden 30.000. De manera que, encara que passis que un que tingui un habitatge vacacional, repeteix, és a dir, un apartament a Can Picafort. Si tu tens aquest habitatge, tens el permís de la comunitat, tens tots els requisits, però vades un poc, o fins i tot sense badar, te pot trobar que no tinguis plaça. I això realment és quic. És una edificació, és un obstacle més, però el que determinarà que pugueu o no pugueu tenir llicència, és que en vulgueu, és aquest sostre de places que ara mateix no basta per regular el que ja existeix. Què és el que demanava tu davant tota aquesta situació? Primer de tot, i ho demanàvem fa 3 anys ja, que se fes aflorar l'oferta ja existent per evitar, entre d'altres coses, el que segurament passarà. Hi haurà aquells que tenen llicència, que
moltes vegades tindran, tindran un control fiscal més, més elevat, perquè les dades, per exemple, ara les portades, les comercialitzadores, se passarà a la gent, que hauran dades, presentaràs una llicència, perquè sabran on ets, perquè te poden controlar, i això és bo. No estem en contra de la regulació, no estem en contra de les llicències, al contrari, nosaltres ho hem demanat constantment des de que vam començar a reunir-nos en la conselleria, però després veurà que no per no perquè no vulguin, sinó perquè no han pogut, no tindran llicència i segurament hi haurà a base de sobres. No? I altres que simplement tindran l'apartament apagat, aturat per la nau, perquè ja sabeu que hi ha zones de Mallorca que són eminentment vacacionals. És a dir, a Son Serra de Marina, que ara cito un estudi que va fer Economia Mercantil de Mestre, que em va sorprendre un poc les conclusions. No és que estigui malament l'estudi, segur que estava bé. Però el 60% dels habitatges de Son Serra de Marina són vacacionals. Clar, això a priori pot impactar, no? Ostres, un 60%. Però jo que des de petit estiu a Son Serra de Marina, el que m'estranya és que a part de Camp Frontera, no sé si coneixeu Son Serra de Marina, el coneixeu? Sí. No? I doncs, a part de Camp Frontera, no sé si va anar mai, un mes de gener o febrer, jo m'agradava molt anar amb els amics, a part de Camp Frontera, i en aquest moment és el Parc Lago, i les dues platges, tot estava tancat. No? Hi havia, no sé, 50, 60 habitants. La resta eren apartaments, aquests apartaments, que eren usats per mallorquins o per estrangers també, en menor mesura, per passar-hi una sèrie de mesos. I que tradicionalment han llogat aquests habitatges per temporades més o menys llargues, també per ús vacacional. Què demanaven? Per tant, regular l'existent, que se donessin facilitats perquè s'oferta a Florets, perquè fiscalment contribuïs a les públiques per fer front a les reptes que mostraran com a societat, entre ells també entren després el de l'habitatge. En el cas de rústic, permetre el lloguer turístic amb habitatges ja existents també s'ha protegit, perquè entenem que un habitatge, si ja existeix, el fet que l'ocupi un turista o un resident no farà que l'impacte necessàriament sigui major. El que ha de complir és la legalitat. Per tant, si no volen que se construïsqui més, el que s'ha de fer és una política més restrictiva de construcció. Si no volen piscines, que no se puguin fer piscines. Però si tu ja tens aquest habitatge, el fet de poder-lo llogar turísticament, dona uns ingressos que amb una normativa urbanística adequada, nosaltres crec que pot contribuir precisament a evitar el que passa a gran part del Camp de Mallorca, que és que està abandonat i amb unes condicions certament deplorables. Què vaig demanar? Demanar que la borsa de places, tal com està plantejada, si permeti la vacació. Un habitatge vacacional, a diferència d'un hotel, avui pot ser vacacional, però sobretot precisament en aquells on hi ha sols residents, on hi ha residents, pot passar que d'aquí 4, 5, 6 anys passi a mans dels fills. Seria el meu cas, que tenc un habitatge a Correlles i potser d'aquí 10 anys m'ocuparà una filla meva, per tant, aquestes places l'ideal seria que passessin en aquesta borsa i permetessin a noves persones beneficiar-se dels ingressos dels turismes. També demanar que les places tinguin un preu assequible. Aquí hem d'agrair el consorci que ha acceptat la integració d'Actur dins el consorci de places. Crec que pot ser positiu per a tots que donem a conèixer quina és la realitat dels nostres propietaris, però que entendem que només amb un preu assequible evitarem que el lloguer turístic precisament acabi només en mans de gent amb un poder adquisitiu elevat i per tant que siguin el més democràtiques i assequibles possible. I finalment, i això fa com a reflexió, m'agradaria que el lloguer turístic, tota la pressió des de creixement, no recaigui en molt el lloguer turístic. Com deia abans, amb el PIAT actual, la meitat de l'oferta turística en productes familiars desapareix, segons dades del Consell,
i, en canvi, no veig que s'hagin pres altres mesures, com per exemple que els menors de 12 anys computin com a plaça en els hotels i, per tant, l'oferta hotelera també hagi de fer una certa reducció de la seva plantilla. No veig que hagi anat per aquí els tirs. Creiem que tota la pressió ha recaigut de molt de lloguer turístic, liquidant en gran part una activitat que dona uns ingressos econòmics importantíssims per desenes de milers de famílies propietàries, però també per tota aquella oferta bàsica que s'ha molt beneficiat per al sector. Aquí entram a parlar de restauradors, que podrés... Ho deia, perquè ara m'ho han pogut guardar, però d'altra, en Jim Valdivia, el sol de Terra Ferida, perquè va aquesta primera volta, després farem la pràctica dels que s'han agudit, que en tant se sent agudit. Molt bé, gràcies, Miquel. Bon vespre i gràcies a Miquel Àngel i a més de Mur per la convidada i tenir l'oportunitat de poder fer sentir la nostra missió, sobretot aquest tema tan controvertit. No? Si tenim una mica de perspectiva històrica, la situació en què estem ara és relativament semblant a d'altres que s'han donat en el passat. Els especialistes en això, que aquí n'hi ha de molt bons, a Mallorca, a les altres Illes Balears, en particular geografia, xerren de diferents punts turístics. Xerren de 4 o fins i tot de 5 punts turístics diferents dels de la primera que se va donar als 160. Cada un d'aquests punts turístics ha tingut un vector. S'hi ha tingut una tipologia d'habitatge o d'establiment que és el que ha canalitzat el creixement de l'oferta turística i ha absorbit la demanda. Cada un d'aquests punts ha generat els seus problemes i a posteriori tots ells s'han hagut de regular, posant restriccions, posant sostres i limitant el nombre de places. Després hi ha el tema de si la llei sempre s'ha complit o no, però aquesta ha estat més o menys la tendència que hi ha hagut. Ara estem en un nou boom. Això està fora de discussió. I és un nou boom amb unes taxes de creixement superiors, fins i tot a la de punts anteriors, i que té clarament el lloguer turístic com a vector de creixement. Això vol dir que, encara que el gruix de les places que s'estan oferint no sigui necessàriament el lloguer turístic, és per la via del lloguer turístic per on s'ha donat el creixement. Aquest creixement, pel que fa al lloguer turístic, s'hi donen unes taxes espectaculars de creixement anual de 2 dígits. El representant d'Airbnb a Espanya, que és només una de les plataformes de lloguer turístic, ha reconegut taxes de creixement dels darrers 3 anys a Espanya del 100%. Llavors, què és el que ha passat a Balears? A Balears s'estan donant unes taxes de creixement des de l'any 2010, que com a conseqüència de l'explosió de la bimboia del tot i la crisi econòmica hi va haver per primera vegada molt de temps una congelació del nombre màxim de turistes que arribaven en una temporada, les taxes de creixement estan al voltant del 7%. I si les desagregam, hi ha situacions espectaculars com és el cas d'Eivissa, que a qualque moment, a qualque any, ha tingut una taxa de creixement del 10%. Tota aquesta oferta no existia. És a dir, no estan xerrant d'un negoci que la major part, de cara a Kielberg, que hi havia una part del negoci vinculat al lloguer d'habitatges que venia d'enrere i que hi havia una part legal, el gruix s'ha anat incorporant amb un creixement exponencial des de les anys. Això no és una realitat que existís des de temps immemorials i que ara simplement demanés el seu dret a regularitzar-se. Això és un negoci que ha anat creixent exponencialment des de darrers anys i que s'hagués pogut aturar. És a dir, molta de la gent que ara de qualque manera s'ha implicat d'una manera o una altra en el lloguer turístic, fins i tot que ha fet inversions patrimonials importants, s'hi ha afegit a l'nou en aquest negoci. És un tema molt complex aquest. Això és un tema que evidentment no té cap solució resolutiva de totes les aristes del problema ni que pugui fer que tots els interessos puguin quedar satisfets i a tothom se li pugui donar un tractament just, no? Però es pot regular. De la mateixa manera que s'han regulat en el passat altres booms, el més o manco èxit, aquest es pot regular. I de la mateixa manera que hi ha altres sectors de l'economia que es veuen impulsats per totes aquestes noves tecnologies, pensem en internet,
i s'han regulat, es pot fer amb el tema del lloguer turístic també. Pensem en el cas del conflicte que hi ha hagut els darrers mesos, els darrers anys podríem dir, amb Uber. No? Uber és el lloguer turístic al mercat del taxi, del transport discrecional de persones. No? I s'hi ha pogut regular i s'ha pogut aturar. I de fet està prohibit a molt de països i a l'altre té unes restriccions molt fortes, no? Com és el cas del que està passant aquí a Espanya. Llavors, el major problema que s'ha donat amb el lloguer turístic és que no s'han pres mesures abans. I el fet de no prendre mesures ha fet que aquest creixement exponencial s'acabés convertint en una bimbolla. Això és un fet que ja està dins, podríem dir, dins el camp dels estudiosos, no? Dels geògrafs, dels economistes, dels urbanistes, a tota la resta de destinacions turístiques arreu de tot el món, no només aquí a Balears, perfectament contrastat. Ningú no dubta que s'està vivint a nivell internacional una explosió turística en forma de bimbolla. Jo he xerrat amb alguns dels millors economistes que hi ha a Balears de diferents tendències polítiques i tots ells m'han dit que això és una bimbolla. Estan reproduint l'escenari que van viure fa 10 anys. Què és el que va passar en aquest cas? Molta gent, a vegades ciutadans amb un petit patrimoni, s'hi van abocar i molt sovint s'hi van hipotecar per vida amb unes expectatives de negoci que feien que fos irracional no tirar-se en aquella piscina. Què és el que va passar a posteriori? Que el que semblava que era irracional, que era no tirar-se a la piscina, se va demostrar que era l'opció més racional. Perquè bona part del creixement extraordinari de les desigualtats socials que s'hi ha donat a Espanya els darrers anys té a veure justament amb la dimensió en què bona part de la població s'hi va a llançar, a jugar al casino global de tot això que va viure aquests anys. Ara, amb una forma diferent, perquè té una forma diferent ara del boom actual, centrat sobretot en el lloguer, s'hi està donant aquesta mateixa situació, que està absolutament contrastada a altres àmbits, a altres països. La peculiaritat que se'ns dona aquí és que, a diferència d'altres àmbits, som una de les regions, per alguns especialistes, la regió més turistitzada del món. De forma que aquesta combinació d'elements, boom turístic, bimbolla, creixement exponencial, adquireix una dimensió molt més determinant per la tendència econòmica de la nostra societat i pel futur que ens espera. Llavors, la pregunta que ens hem de fer en tot això, de qualsevol manera, és a on ens du aquesta mena de bogeria pel creixement i per apostar-ho tot al turisme. Cal tenir memòria. Aquesta és una mica, crec jo, una lliçó o un missatge que s'ha de tenir en una taula en primer lloc, abans d'entrar a discutir els detalls. No? La llei, que està vigent, com ha comentat en Toni Sansó, des d'aquest punt de vista nostre, i tenint en compte la dimensió extraordinària que aquest fenomen ha tingut a les Balears i la seva expressió en forma de massificació i pressió ambiental i social sobre l'habitatge, que després en xerrarem els detalls d'això, ara no m'hi aturaré, arriba tard. Arriba tard. Hem estat un temps innecessari de pràcticament 2 anys d'aquesta legislatura, visquent un procés en el qual bàsicament estaven encara vigents les lleis que havia aprovat el govern a la legislatura anterior i que de qualque manera ha afavorit això que demanava l'Artur, un aflorament i una no regulació sinó regularització de bona part d'aquesta activitat que sobretot afectava això a nous negocis, no a negocis que existissin anteriorment. Tot això a més és un context, com ho ha comentat en Toni, en el que aquesta inspecció no funcionava. No funcionava la legislatura anterior i en aquesta tampoc no ha funcionat. De forma que no només s'ha regularitzat i s'ha permès aflorar bona part d'aquesta oferta o no, de nou negoci, sinó que s'hi ha permès que hi hagués una economia submergida, oculta, en tot el que això implica. Des d'aquest punt de vista, nosaltres valorem molt positivament que s'hagi aprovat aquesta llei, encara que considerem que s'hagi aprovat clar. I particularment, ben favorablement, la situació que està ara. Ara està en una situació de tento, ara està en una situació d'impàs, de moratòria, que implica
d'una banda, una mena de racionalització del marc normatiu que hi havia, que com ha comentat també Antoni Sansó, era bastant complexa i fins i tot caòtic. S'hi estableixen tota una sèrie de requisits de la nova comercialització, que no existien, s'estableix un país d'ensenyador que no existia, i de qualque manera estem en una situació de no creixement, el qual s'hi ha fet un tento, com deia abans. Però nosaltres voldríem que se continués en aquesta situació, de qualque manera, perquè què és el que implicarà aquest tento? Implica que a través de la zonificació s'hi ha de qualque manera decidir com s'hi afronten els problemes que ha generat aquesta mena de búnquers que hem experimentat en els darrers anys. No? Què fem? En la situació actual de Tentor no es pot comercialitzar plurifamiliars. Per una vegada que s'hi hagi fet la zonificació es podran comercialitzar plurifamiliars, que nosaltres veiem clarament com un problema, com una línia vermella que no s'hauria de passar en cap cas. S'hauran d'atorgar noves llicències, i això la zonificació és especificar a on se poden otorgar aquestes noves llicències. I fins i tot s'obre la porta a un tipus de lloguer a plurifamiliars, la famosa figura dels 60 dies, que obre tota una sèrie d'incògnites. Llavors, la situació actual, la resposta a aquestes preguntes determina una mica que fins a quin punt ens hem pres en sèrio la situació en la que estem i el futur que ens espera si continuem pensant que no estem repetint els errors de fa 10 anys. Pel que fa a la zonificació, el primer que nosaltres ens demanem és per què es fa la zonificació. D'acord amb el que diu la pròpia llei turística, aprovada segons de l'any passat, aquesta zonificació, encara que hagi d'una manera bastant ambigua, s'hauria de fer a partir de criteris territorials, urbanístics i ambientals. I per establir aquest criteri s'ha de fer una sèrie d'estudis tècnics seriosos que duren el seu temps. Aquí s'ha celebrat abans del PIAT, també crec que hi ha la possibilitat de fer-ho a través del PTI. Aquests instruments no estan fets a curt termini, particularment dins el període de moratòria que tenim vigent, que acaba, si no vaig equivocat, segons d'enguany. I llavors es fa la passa de fer aquesta zonificació sense tenir aquests criteris ambientals, urbanístics i territorials definits. Llavors, si està fent tant la zonificació, que no compleix de qualque manera que ja diga la pròpia llei i que de qualque manera continua amb la tendència de fer aflorar l'activitat que s'hi està fent com si no tingués impactes negatius. La diferència està en que se fa participar de qualque manera als ajuntaments i se passa la patata calenta als consells insulars en lloc del govern, que són els que han de decidir com se zonifiqueu. Quan un se mira la memòria tècnica que justifica la zonificació, no repetiré coses que ja s'han comentat aquí al respecte, sorprèn una mica la contradicció tècnica que hi ha dins la pròpia memòria. Fa servir uns indicadors per definir el que és un nucli madur o no madur al litoral, basat en unes metodologies que es van fer fa anys, arribant a conclusions sorprenents com que Platja de Muro és considerada una zona litoral no madura, per tant a la qual es poden donar noves places en qualsevol de les tipologies. Fa servir un altre tipus d'indicadors fets amb una altra metodologia per distingir entre el que són nuclis d'interior saturats o no saturats. I aquests indicadors no tenen en compte cap mena de criteri ambiental. Després posaré qualsevol exemple d'això i de les conseqüències que té aquest això. I pel que fa a rústic, no fa servir cap indicador. De manera que a rústic, a tot el rústic, en principi se poden atorgar noves llicències dins el termini o dins el sostre que estableixi el Consell Insular. Vaig acabar. Llavors, què vull dir amb això? Que el més racional de la situació actual, si realment el que ha justificat aprovar l'estiu passat la modificació de la llei turística és el que creuen ara mateix els nostres governants, seria no fer la zonificació fins a tenir els instruments urbanístics, ambientals i territorials de llei. I tenir informació acurada per fer aquesta zonificació.
crec, personalment, això ja m'hi dirà qualque il·lustre si vaig equivocar, que això es podria fer simplement amb un decret que prorrogués la moratòria que tenim ara. Això és important perquè tots els requisits que imposin aquests instruments, com el PIA, que s'han comentat abans a la taula, seran requisits que no hauran de complir les places que es donin ara a través de la zonificació, de la mateixa manera que les places que es donaran ara a través de la zonificació no han de complir, perdó, que les places que s'han donat abans de la zonificació no han de complir amb els requisits que imposa la llei turística. De manera que ens trobem amb una mena d'incoherència constant per la qual es regula i mentre es regula se permet que es voti els requisits que la regulació prevista posarà en marxa. Bueno, aquesta és una mica la nostra anàlisi de la situació actual. D'acord, bé, ara és un pas que poden al·lusions on fa que val contestar, potser en Joan també vull matisar cadres del que se diu, i si voleu ja arrencar també en la part d'impacte social, cultural i mediambiental, a col·lació de, si no, moltes més rèpliques i contrarèpliques, aneu tenint separat. Sí, jo voldria també plantejar un debat, perquè de qualsevol manera ho heu dit, també és un debat polític. I com a debat polític, crec que hem de veure i en què ha fet aquesta llei o què també havia de fer aquesta llei. I en aquest sentit, jo vull dir que en els inicis nosaltres teníem ben clar de que s'havia de regular la llei turística, això era una de les condicions perquè ho havien posat tots els partits que formen part del govern actual a damunt dels programes electorals i perquè a dins dels acords per què han de firmar així s'havia signat, per tant, regulació de la llei turística. Ningú, absolutament ningú, a dins dels partits que formen part del govern ni damunt els seus programes electorals, ni en els acords per esquerra, de res dels junts i familiars. Això ho reconeix. O sigui, equivocadament o no, el partit polític mos presentàrem a les eleccions fora argumentar ni fer cap proposta per regular els junts i familiars. Perquè els junts i familiars entenien que estaven regulats. I quan se va plantejar la llei del 2012, el gran debat que hi va haver no va ser en contra de l'unifamiliar, va ser perquè no ficaven els plurifamiliars. Això era el debat que van tenir en el Parlament en el seu moment. I remarquem que aquest debat s'ha de fer amb unes condicions d'allenar un poc a la gent perquè resulta que se deia en el seu moment per les dificultats del propi Partit Popular quan va fer la llei del 2012 no passeu pena que podreu seguir llorant a través de la lau. Quan això era una mentida asquerosa. Perquè la lau se va canviar el 2013 a nivell de l'Estat i se va dir que clarament si era si hi havia comercialització turística o qüestió d'això ja no podria anar per lau. Això era el gran tema. Salau se va desprendre de l'hotel i lloguer turístic, dient que les comunitats que tenen volien de regular. Però se va seguir dient, perquè hi havia discussió amb tots els valors del PP, perquè s'oposaven a la llei del Delgado, i s'estava dient, no passeu pena que seguiran d'això. Quan la llei del 2012 prohibia estrictament en un article els polítics. Llavors no posaven mitjans per atacar aquesta prohibició. Per què dic tot això? Perquè partint de la base, i aquí defenso un poc la llei, perquè hem anat molt més enllà de bo que els partits polítics, els programes electorals i els acords per canvi ens ho demanem. Per tant, és una defensa que fa com el xiu. Resulta que ningú, absolutament ningú, deia res de junts i familiars i avui tenim una moratòria també de junts i familiars. Perquè han dit que hi ha de dir aquestes coses a nivell urbanístic. Per tant, quan el Consell digui a on se pot fer un unifamiliar, se podrà fer. Però avui hi ha una moratòria. No se pot fer ni lloguer plurifamiliar nou, ni unifamiliar, ni 60 dies, mentre la zonificació no té. I dic això, i també és un matís important, perquè cap partit polític,
ni cap programa electoral, ni els acords pels canvi, deien res de sostre de places. I nosaltres ho hem establit i ho hem posat. Agrària o no, actualment, a les Illes Balears, hi ha un sostre de places. Ningú pot donar una plaça nova sense donar una de baixa. Això és un sostre que pel manco, estem elaborats la llei, mos agrada, recordar-ho, perquè per que no hem fet una llei només pensant que allò hi és a cor d'aquestes, però hem anat molt més enllà. Ningú del partit que formem el govern, ni els programes electorals, ni els acords pels canvi, deien res d'eliminar totes les excepcions que hi havia per l'intercanvi de places. Cosa que des de l'any 99 pràcticament no m'haurà servit de res la llei del 99 perquè establia ja un intercanvi de places, però posava tantes excepcions que ha estat impossible perquè la gent ha seguit fent places i han crescut des de l'any 99 fins a dia d'avui, serrant de Mallorca, han crescut unes 120.000 places turístiques, quan ja fan la llei del 99, això no havia d'haver estat possible, perquè ja establia plaça per s'intercanvi. Però quan se van emporar totes les seccions, entre elles els habitatges, no hi ha hagut aquest tope que ja havien d'elaborar del treball 99. I ningú, aquest partit polític, els que formen el govern, o els que ens donen suport, ni els acords que es canvi, ni el tema dels acords, ni el programa, duien res d'eliminar una, com han fet, han derogat. Han derogat l'article que permetia inclús que per una plaça donada de baixa se'n podrien fer dues de noves. I això han derogat. Per tant, ja ho he reconeixer, el manco, aquest vent, que podríem anar molt més enfora. Però jo també dic, la llei va sortir per uns acords d'espalament. I els acords per espalament, mos agraden o no, van encomanar la Conselleria de Turisme regular els plurifamiliars. I no van dir res dels unifamiliars. Per tant, hem arribat molt més enllà de la que inclús el Parlament m'ho demanava i el Partit Polític m'ho demanava. I allà, amb aquesta argumentació, perquè avui, a Mallorca, xerraré concretament de Mallorca, perquè a Menorca la llei ho va excepcionar en moltes certes coses, però a Mallorca és impossible avui créixer una plaça més del sostre que se va establir en el juliol, 31 de juliol, o sigui, a 1 d'agost, hi va un sostre. I aquest sostre només pot decreixer. I la prova és, i això ho vull remarcar, perquè inclús ficàrem un article important, vaig del meu punt de vista, que posa que totes les places donades amb aquesta excepció que ens venen de l'any 99, quan se donin de baixa, no van a borsa. Aquestes desapareixen. En 6 mesos de llei, en 6 mesos de llei, només hem quedat 6 mesos de la vigència de la llei, han donat de baixa a Mallorca 500 i alguns habitatges amb 3.600 places. I seguim amb aquest camí. Amb acabar la legislatura haurem donat de baixa mils de places turístiques que no han anat a borsa. I faig un aclariment. Perquè això de la borsa també deu molt embull. La llei del 99 estableix aquest intercanvi de places, però posa moltíssimes excepcions. I hi havia aquella fórmula privada que feia que si un hotel se volia fer nou, comprava una pensió o comprava aquelles places, en comprava 50 i podia fer 100 a un altre lloc, perquè li donaven això. I fins en el 2009, i que ho vull remarcar, fins en el 2009 no se crea el Consorci de Places. El Consorci de Places és un bany que té la Conselleria de Places. I com se forma aquest Consorci? Per això ens ho hem inventat en aquestes places. El Consorci assumeix que quan se crea ja per totes les places donades de baixa a partir del 99 que no serien venut a nivell particular i fa el Consorci, fa la borsa. Hi ha unes 50.000 places. I també hem de dir una cosa important, que la mateixa llei del 2009 i el mateix Consorci estableix en aquell moment una llei que fa que
fos possible regularització de places, duïda un termini de 5 anys, perquè els hotels que tenien places il·legals a dins dels seus hotels, pagant, ho legalitzaven. Per això ho deia una llei, no va fer aquest govern, i aquest govern va derogar aquest article també. O sigui, la qüestió de la regularització de places va acabar en la nostra legislatura quan entrarà, perquè no van aprovar aquesta llei. Per tant, vull defensar, i ho hem fet, en proporció, crec que hi ha coses posades i encaminades, aquestes coses no vagin així. En aquest moment, el que poden dir és que a la llarga, així, en la situació actual que tindríem, si manteníem aquesta llei, a la llarga dels anys, al manco, podem fer desaparèixer aquestes 120.000 places que hi ha, que són les autoritzades en les excepcions sense intercanvi de places. Per tant, el ve que hi ha un sostre establert, per avui en dia només és possible de créixer. No és possible créixer una plaça més. I això crec que el manco, en aquest sentit, crec que és important dir-ho i remarcar-ho. I en el tema del lloguer turístic, nosaltres no hem volgut entrar perquè no ens pertoca. Hi ha gent que ens diu, ens han llevat el mar de damunt, ens han llevat la patata que lenta. Ho han fet a nivell judicial. Si ho haguéssim pogut fer com Canàries, com Madrid, com Andalusia, totes aquestes lleis estan impugnades. Han dit que el que ha de regular el tema del lloguer turístic és a nivell urbanístic. I si no ho fem així, fracassarem. Perquè el que ha de dir aquí on va el lloguer turístic és el PIAC famós, que és cert, i amb això dona un cert error. La zonificació se va posar per unes pressions polítiques per no haver d'esperar el PIAC. Però també dic, la zonificació és provisional, perquè qui realment mandarà serà el PIAC en el seu moment. Per tant, totes aquestes places, com traient un poc, que totes aquestes places que avui se donen d'altes, només se donen per uns anys determinats, a pura familiar, perquè han previst que el dia de demà no tinguin cap dret adquirit perquè la zonificació d'espia ho es pot modificar. Per tant, és una qüestió, el familiar no, però el pura familiar no és per sempre. Per això, el preu de les places en el seu moment, que establirem, com ha dit en Joan, ho establirem a través del consorci, el preu de les places no podrà ser igual a la plaça del lloguer unifamiliar que a l'altre del poder familiar i molt manco a la de 60 dies, perquè entenem que la de 60 dies i la del poder familiar, tant que només és per 5 anys màxim, no sé que compleixin tots els objectius posteriors i hi hagi places disponibles, per tant hauria de ser més un lloguer. I allà, on manco aquesta intervenció, perquè pareix que de vegades, quan un escolta segons quines coses, pareix que no tenim lloguer turístic a les Illes Balears. I jo, simplement, us donaré unes dades perquè crec que són importants, perquè partim de la base que a Mallorca actualment hi ha unes 300.000 places legals, sempre cert, de places autoritzades per la Conselleria. Hi ha unes 300.000 places d'allotjament turístic regulats, des d'un hotel fins a un agroturisme, turisme d'interior, turisme de ciutat, o sigui, tot el que és establiment turístic, hi ha unes 300.000 places. En lloguer turístic, a Mallorca, tenim autoritzades unes 14.000 habitatges en 93.000 places turístiques, perquè per ahir partim de nou res. Quan jo veia gent cosa que està entrant d'estorat, no partim de nou res, allà totes aquestes places. I per donar les dades de Muro, a Muro teniu, amb aquesta qüestió que us deia, 38 establiments turístics legalitzats en 16.835 places. Això és l'oferta regulada d'allotjament turístic. I a la vegada, Muro disposava de 288 habitatges legals en 1.830 places. Vull dir que partim de què hi ha o què hi ha. I jo entenc que la gent vulgui seguir creixent i vulgui seguir això, però aquests anys de bonança, qualque dia acabarem. Aleshores, el que ha de fer la llei és el que ha fet regular i que realment el que ho vulgui fer de nou amb aquestes condicions de la llei sigui possible. I avui en dia crec que hi ha aquesta seguretat que si compleix la llei ho farà. I amb aquest altre aspecte hi ha, perquè
en compte de dir un poquet que no feia res en la qüestió d'inspecció. Fa pràcticament 20 dies posarem una multa, una plataforma de 300.000 euros que demà ja ha actuat delegacions i possiblement no tindran en compte les delegacions perquè no tindran el moment per fer-lo i la multa serà ferma per cobrar 300.000 euros. Avui hem anunciat a una altra de les plataformes 300.000 euros més, actuant en el sentit de que qui actuï en compte de la llei serà castigat, perquè la llei ho contempla. I han contemplat l'augment de les sancions, com hi dia, perquè la gent ho faci ballar. Ara hem anat a les plataformes, però avisant en temps, perquè posteriorment anant a l'particular i a l'explotador. Han volgut atacar en primer lloc en el gran tenedor d'aquestes explotacions. Per tant, a dia d'avui sí que podem dir, perquè ho hem comprovat, que el requeriment que feia a les plataformes més importants que hi ha, que actuen a dins de les Illes Balears, o sobretot a Mallorca, aquestes plataformes, la majoria d'elles estan llevant l'oferta i lleial, perquè volen que venen aquestes multes. Per tant, agradi o no, han fet una llei, i jo crec que és una llei que s'aprova, que només reben cridades de totes les altres comunitats perquè les expliquem com ho han fet. Perquè és la llei més completa que hi ha dins l'estat espanyol, i en qual m'atreviria a dir a dins Europa. Per tant, podem estar d'acord o no amb la llei, però que segons quins aspectes, no sé, que se mos critiquin certs aspectes, perquè crec que han fet el que han fet, i inclús molt més del que mos demanem en els partits polítics i els nostres programes electorals. Seré molt breu. Parlàvem del Parlament de que vos havia demanat, que vos havia sempre de demanar, que ho fem més o manco. Una de les coses que sembla que vos havia demanat al Parlament era que en 6 mesos no estigués de l'estat, no és així? Sí. D'un 2 anys i mig. I de més... No, Joan, no confongem les esperes, també, eh? El Parlament mos va dir 6 mesos per presentar sense avantprojecte de llei. I pràcticament ho presentàrem en 7 mesos, eh? No n'hi ha tampoc a fer demagògia o a fer segons quines esperes. D'un 2 anys i mig esperant... Però no per el que mos va demanar el Parlament. Jo he pillat... No, però no digui el segon llei. Ha quedat aclarit. Independentment dels temps, una cosa que ha fet molt de mal és apropar-se una llei a mig de la temporada en les regles ja fetes dins un marc normatiu X que, com bé dius tu, estava ple de clara les fos. Jo no tinc ganes d'entrar aquí en el que és canal de comerciació turística en la llei 2012 i com se'n tenia i com se'n tenia. Però era ben enrepassat, perquè mos trobàvem que, com que no hi havia una definició, no se sabia si anava a fer un canal de comerciació turística, si posar un cartell en el balcó de l'apartament era canal de comerciació turística, etc. És cert, vosaltres ho heu arreglat, tot el canal de comerciació turística. I Artur ha fet el que ha de fer una patronal sèria, que és demanar a la gent que, davant d'un canvi normatiu, encara que no mos agradi la llei, la gent aturi conseqüències. Per tant, retiri tots els denuncis i aturi l'activitat. Ara, creiem que no, que si bé no hem actuat, crec que amb bastanta, com se diu cordura en català, coherència, creiem que no hauria estat de més que es governa, que es nota un plaç, perquè s'hagués pogut adaptar la llei. Igual que els ha fet sempre amb tot el dret, i amb això no volem ser com a tot el dret, nosaltres aspiram a fer un model diferent de tot el dret. Però fins ara, la llei turística de les Illes Balears s'havien fet anant a tot el dret a veure la Consell de Turisme, duent la llei turística ja feta, i deixar-nos el consell que tenia el color de l'estat, si ho volen de color groc, taronja o verd. Nosaltres no esperàvem que s'hagués coses diferents, mos pareix bé que hem dut aquest procés de regulació, el demanàvem. Ara bé, un sector que dura tant d'anys esperant i que tenia la promesa dels partits del pacte de regular el sector, creiem que se mereixia una mica més de consideració. I me consta que, sobretot aquells que no tenen la situació regularitzada i que ja fa molt d'anys que fan lloguer turístic, no estan massa contents. I per acabar, només
un petit detall amb el tema de que les llicències de 5 anys caduquin i ja sembla que ja teniu en ment que d'aquí 5 anys aquestes, ara sé que potser m'estic estalimidant en les conclusions, però tenim la por que ja hi hagi un pensament que d'aquí 5 anys que tenen la llicència, és a dir, que hagin de fer inversions per arreglar el seu apartament, per posar-lo en marxa, segons les demandes de la llei, per complir la certificació energètica, d'aquí 5 anys, tota aquesta inversió, no s'ha fet capaç amb ella, potser s'ha fet. Home, mos agradaria que hi hagués una mica més de garantia i seguretat per a aquells que estan fent inversions de qualitat, perquè se suposava que una de les coses que havien de camp d'aquesta llei turística era apostar per la qualitat. I aquí han xerrat molt de places turístiques, però poc de la que és la qualitat. Bé, no sé, val, sí, dues coses. Una relació que comentava l'Antoni, fent un retret, encara que no, jo poso una educada de botinoms, però el retret me'l feia a mi clarament, no? Sobre el tema de la inspecció. Jo seré el primer, i nosaltres des de les associacions ecologistes som els primers en celebrar que la inspecció funcioni bé, i ho han fet, ho han fet quan s'hi han pagat les multes, però anem a veure. L'agost de l'any passat, fa 7 mesos, la directora general de Turisme va dir públicament que donava 15 dies a les plataformes perquè eliminassin tots els anuncis que no tinguessin el número de registre. Clar, hem hagut de pressionar molt des de la societat civil perquè al final, 6 mesos després del febrer, s'hi anunciés que s'hi posava una multa a la plataforma. És a dir, tenim tota la legitimitat del món a exigir que la inspecció funcioni molt millor del que ho ha fet. Això, per una banda. Després de l'al·lusió que deia en Joan sobre això d'aprovar una llei d'unitat de temporada. Anem a veure, es fa un projecte de llei, se va publicar, si no fa la memòria, des de desembre del 2016, després d'un any i mig de molt de debat, pràcticament el debat que monopolitzava totes les discussions a l'opinió pública i tots els titulars de diari, i es va publicar abans de començar la temporada del 2017. És a dir, si a qualcú li va sorprendre que el 2017 s'aprovés una llei que posaria restriccions al lloguer turístic, per què hi havia una mica a Mart? Perquè era impossible, no sé, però... Perdona, Xim, només per al·lusions. Si sabessin les converses que hi ha hagut, ja no s'aconseguiria, sinó amb tots els partits que integren el govern i el canvi d'orientació que hi ha hagut de fa 3 anys ara, a l'Ocidia. Per tant, que hi va haver un gran projecte i que hi va haver una tendència, sobretot a partir de la performance del GOP d'abans s'aconseguiria? Sí. Ara, que l'actitud de la Consell de Turisme, no només en aquest tema, sinó en molt d'altres, ha estat oscil·lant, i quan hi aconseguiria també podria xerrar el Consell de Mallorca, i tant, que la gent el que no pot fer és funcionar a base de cant de sirena i de rumors, també. Si també la gent, evidentment, funciona quan les coses s'enfer, perquè si funcionessin només a base de rumors, malament aniríem. De fet, precisament amb aquesta regulació, el que volem és treure llum, no posar més fum, i és cert, va haver una monopolització mediàtica de lloguer turístic durant un any i mig. No dic que no. Ara, no hi havia res tancat, i les coses han canviat moltíssim. Jo t'ho puc dir de converses, i no serà d'aquí de més i dels consells, sinó d'altres partits polítics, perquè aquí saps parlamentari és molt ample, i també els partits de l'oposició, que també han canviat bastant la seva orientació tan sols en un parell de mesos. No em porta ni noms. Bé, vull deixar, si vols primer, tancar la senyora Blanc i avançar pels... No, jo seré molt ràpid. Jo crec que en Toni li ha explicat un poc tot el que jo volia dir, és a dir, que ha donat totes les dades. Dos aspectes. És cert que s'ha canviat de parer de 3 anys cap aquí, vull dir, i jo ho he de reconèixer, vull dir, jo crec que el Partit d'Esquerra abans de les eleccions de 2015 i per això va anar en el programa electoral i en els acords que es canvi, hi havia una visió positiva davant la regulació del lloguer vacacional de plurifamiliars com una forma de repartiment de la riquesa i democratització dels guanys del turisme, és cert. Per tant, hi havia aquesta visió positiva. Però també és cert que hem d'actuar una mica en conseqüència a el que està passant en el dia a dia. I en els darrers 3 anys, i sobretot 2016 i 2017, i part de 2015,
el boom, el creixement del fenomen del lloguer turístic va ser exponencial, vull dir, i això va dur a un augment importantíssim del nombre de visitants en els mesos centrals de l'estiu, amb picos, amb pics de diguem, de nombre de persones, de Montsilla, de Montserrat, de Balears, cada pic més alt, amb una afectació de molts recursos, amb una afectació a l'accés a la vivenda, etcètera, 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 que evidentment jo crec que un governant o un polític responsable no pot obviar aquestes circumstàncies i per tant ha d'actuar en conseqüència, i si ha de variar una mica el seu posicionament per atendre aquestes altres problemàtiques, ho ha de fer. Per tant, sí, jo crec que sí, de repartiment i democratització dels guanys de turisme, però amb uns límits, amb uns límits, perquè si no, i jo també estic d'acord que els límits també s'han de posar a les places hoteleres, i a través d'espiat és una bona... que ha de fermar una mica el camí ja, diguem, iniciat per la Conselleria de Turisme mitjançant la llei, espiat ha d'acabar de fermar que no només els límits siguin per uns, han de ser per tots. Però hi ha d'haver uns límits, perquè si no, no poden tenir 3 milions de persones de Montserrat, doncs, a juliol i agost, ara ja superam els 2 milions, per tant, s'han de parar límits i no queda altre remei. D'acord. Bé, som una i mig ja. Ens queda un bloc, intentarem, si voleu, que sigui bastant més ràpid, per obrir-te preguntes que segurament n'hi ha. Clar, com veus, també és preparar un debat ampli i preparar un debat que hagi les veus crítiques perquè pensant que entre tots suposadament avançarem. En el segon bloc volíem parlar un poc, obrir ventalls, a part més de reflexió filosòfica, de, per exemple, quin és l'impacte econòmic, social, cultural i mediambiental d'aquesta nova, d'aquesta modalitat turística en creixement. Té aspectes positius i també té de negatius. Un dels negatius, no ho hem de perdre de vista, seria la dificultat d'accés a l'habitatge, que no és causada exclusiva per lloguer vacacional, ho sabem, perquè també la mà d'obra que ve de la península per la feina en l'estiu també forma part d'aquesta borsa. I també parlar un poc de la, si voleu, de la càrrega impositiva que té el lloguer vacacional. Que pot costar una casa mantenir, adquirir, preparar una casa. I llavors, si també hi ha qui som, si deu ser just que s'acabi un tipus de fens a un poble i un altre tipus de fens a un altre com a Muro, que paguen com una plaça hotelera i no tenen les prebendes de les places hoteleres, i llavors, que trobeu d'aquest tema. Si voleu, però començar són rodelles, hem començat amb en Pep, si vols, vau començar amb el Pep Blanc. No, bé, però igual, l'únic que demanaria és realment si poden ser el màxim de sintètics i tot. Oh. Bé, no, jo no, en aquest aspecte crec que valment deixar els convidats, per si després seguim amb qualque pregunta. Jo crec que el lloguer turístic té uns efectes positius i uns efectes negatius, ja les hem nombrat, no? És a dir, democratització